One second. Recordo que vaig començar a llegir autors victorians amb el Wilkie Collins l'any 2009 i vaig flipar. Bé, recordo, no és el verb exacte, perquè ho he hagut de buscar al blog quin any era, ja m'enteneu, però des d'aleshores no hi ha hagut un any que no hagi tirat d'un clàssic d'aquesta època. Aquest any hi he descobert el repte del Victober, el repte aquest em va fer ullets. El que jo no sabia és que quan em vaig veure amb tres llibres pendents, un de més de 1000 pàgines i 3 setmanes per llegir-los tots tres, em vaig bloquejar i vaig acabar llegint un llibre victorià, que és del que us vull parlar avui, i un audiollibre de l'Stephen King, que de victorià no té res. L'únic llibre que vaig ser capaç d'acabar és el que us porto avui per explicar-vos-el. Hi havia un punt del repte del Victober que deia llegeix un llibre de l'època victoriana que sigui del gènere actual que més t'agrada. La novel·la és El secret de Lady Audley. Aquesta novel·la ens parla de Lady Audley, que és una dona encisadora que té admirats per igual a homes, dones, nens, i que s'ha recasat recentment amb el senyor Audley, que és un home gran, que és vidu i que l'adora. No obstant això, quan tothom està tan enamorat de la Lady Audley i ella doncs ha millorat substancialment la seva vida, perquè fins al moment del seu casament es dedicava a fer d'institutriu, el nebot del senyor Audley, Robert Audley, es presenta a visitar-los. I la tranquil·la vida que porta fins aleshores Lady Audley es veurà alterada per aquest jove, que és un jove que també està molt acostumat a viure molt bé la seva vida. És advocat, però no ha exercit mai, perquè això de treballar no acaba de convèncer-lo. I, sorprenentment, senyor Robert Audley no es deixa convèncer pels encants de la seva nova tia política. Mary Elizabeth Braddon crea amb aquest llibre una trama que t'atrapa i que a estones acaba sent opressiva, perquè tu veus que alguna cosa està a punt de passar i hi ha aquesta amenaça latent des del principi de la novel·la. No diré que és la novel·la perfecta, perquè té algun detallet, sobretot a nivell de trama, és a dir, hi ha vegades en què personatges assisteixen a esdeveniments de la trama i més endavant aquells mateixos personatges no han estat allà. Això són errors. La primera vegada que va passar em va fer tornar enrere per veure si era jo que havia desconnectat, i després vaig veure que no, que realment li passa que jo recordi un parell de vegades. Si aconsegueixes passar això per alt, que al final és un error greu, però passa en dos fets molt determinats de l'obra. El ritme és bo, els personatges estan ben trobats, tot acaba sent bastant coherent. La sensació d'opressió que tu vas tenint és molt lleugera, però és mantinguda. A poc a poc, no saps en quin moment de la novel·la necessites respirar, perquè veus que allò acabarà petant d'alguna manera. No saps encara ben bé qui ho farà petar, però veus que acabarà petant. Mary Elizabeth Braddon va ser una autora molt prolífica en la seva època, tot i que es veu que aquesta va ser la seva novel·la estrella. Jo m'he apuntat el nom de l'autora per buscar alguna altra cosa que s'hagi editat aquí, perquè fa pinta que ens entendrem. De fet, aquesta edició de columna no m'ha sigut fàcil de trobar, tampoc molt difícil, però vull dir, no és allò que hagi pogut anar a la primera llibreria de torn i agafar-la. La vaig haver d'encarregar perquè no la tenia. Fa la pinta que, tot i que m'agradaria llegir alguna altra cosa de Braddon, no tindré gaire èxit. Si sou de novel·les del segle XIX, casalots i tempestes i llars de foc, aquesta pot ser la vostra novel·la. A més, m'agrada molt la coberta, perquè, aquí la veieu, perquè diu molt de la història. Ha estat una bona tria per aquest octubre victorià que no ha existit per mi, i us la recomano moltíssim. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!